Benvinguts un diumenge més a Mosaic. És la figura que presideix la processó del Dijous Sant, una de les més venerades i estimades pels mallorquins. Vos parlam del Crist de la Sang. De la mà de Monsenyor Lluc Riera han fet un repàs de tot el relacionat amb aquesta estimada figura. Parlar de la Setmana Santa a Palma és parlar de la imatge del Crist de la Sang, una talla que representa Jesucrist crucificat que es venera a l'Església de l'Anunciació de Nostra Senyora, més coneguda com l'Església de la Sang. Bé, aquí estem en el santuari de l'Anunciació de Maria, normalment dit el santuari de la Sang, per mort del Sant Crist de la Sang, que el seu nom propi és la preciosíssima Sang de Jesucrist, una imatge que té una profundíssima devoció en el poble cristià, no només de Palma, tot i que sigui principalment, sinó de molta gent de pobles que aprofita quan ve a Palma per pujar aquí a la costa de la Sang i venerar Sant Crist. Per què? Segurament perquè aquí el pare aquest any, l'any 1480 o 50 i pico, ho dic un poc de memòria, va unificar els hospitals que hi havia a Palma i se va fer, i va fer ell, va promoure l'Hospital General. I aleshores, com era lògic, va voler que hi hagués una capella, una església, on servir malalts poguessin pregar, demanant-se salut i també fos un lloc de trobar amb el Senyor. I aleshores aquesta imatge del Sant Crist ha tingut sempre una gran devoció per aquesta vinculació inicial amb el que és l'Hospital General i, per tant, els malalts venien, els familiars venien, s'invocaven en el Sant Crist, li demanaven la salut, li demanaven la millorança de la seva condició de vida i des d'aquí va néixer aquesta fortíssima devoció que encara ara dura en la mateixa intensitat. Bé, aquí és un santuari que jo diria un poquet escó cristià de Palma i en part de Mallorca, juntament amb el santuari de Lluc, de la Mare de Déu de Lluc. Jo crec que són els dos pols de la vivència cristiana i de la fe cristiana. Avui en dia aquí, verdaderament, tot l'any, és com una interminable processó de gent que ve a venerar i a pregar en aquesta església que sempre està oberta moltíssimes hores i on també poden trobar sempre confessos o capellans amb el qual parlar i compartir una recerca espiritual. És notable la quantitat de gent de tota edat i condició, des de mares amb infants recent nats, com s'altre dia me deia, venc a presentar-lo en el Sant Crist, una criatura pràcticament de dues setmanes. Matrimonis que venen tots sols amb els fills, molt d'homes que venen a pregar joves de mitjana edat i major, moltes dones, i per tant és com una espècie de com un goteig permanent que expressa la vitalitat d'aquesta recerca de Déu i d'aquest amor a Jesucrist, perquè tal volta hi ha com una secreta afinitat entre la vida de cada persona, que sempre és més complicada d'allò que voldríem, i la recerca d'una espalda, com és el Crist, on s'obre recargar un poquet les pròpies preocupacions, problemes, recerques espirituals, necessitats personals i, per tant, trobar un lloc de consol, d'esperança i de fe. Que el Sant Crist de la Sang té una força d'atracció impressionant. La mateixa imatge com a tal, que en certa forma té una petita com a desproporció, un braços estesos molt oberts, jo crec que el seu cap reclinat
dolç i a la vegada amb una actitud d'espera, fa que la gent se senti profundament atreta per Jesucrist. De la imatge, naturalment, de la persona de Jesucrist, Jesucrist sempre atreu a tota persona de bona voluntat, creent o no creent. I, per tant, aquí té una imatge on aquesta atracció de Jesucrist i del seu Evangeli com se concretitza, amb una imatge preciosa, venerada, sagrada, que fa que la gent trobi un clima propici per la pregària, per silenci, per la reflexió i sobretot per l'obertura a Déu Nostre Senyor. Per aquest mateix motiu, aquí el Dimecres Sant, a partir aproximadament de les 10:30 grosses, se fa un acte molt significatiu, fins i tot molt emotiu, que és el davallament del Sant Crist, del seu cambril, on està tot l'any, el baixen els pronoms i sobreposats, i fa una volta dins tota l'església per veure que els cristians i devots que hi estan puguin pregar-li i fins i tot puguin mirar-lo de prop, i llavors es posa davant l'altar major, ja una situació acomodada, perquè sigui objecte de la veneració de tot el poble cristià. A partir d'aquest moment, l'església està oberta de les 7 de matí a les 9 del vespre, ininterrompidament, perquè la cohort de feligresos, de cristians, de gent de tot tipus, edat i condició, que ve a retre homenatge del Sant Crist de la Sang, és verdaderament notable i impressionant. Això se fa el dimecres, el dijous sants, fins el divendres sant, després de la celebració de la passió i mort del Senyor, en què es torna a pujar el Sant Crist en el seu cambril habitual. La imatge imponent del Crist de la Sang ja espera per sortir com cada any en processó, on milers de cristians l'esperen per retre-li el seu afecte i devoció a una de les imatges més estimades per tots els mallorquins. I de sempre ens agrada recordar figures tan estimades com la del Crist de la Sang. I continuem amb un altre tema perquè la confraria de Sant Miquel ha celebrat el seu 75 aniversari. Per això han beneït el seu nou pas que té com a temàtica el davallament de la creu. La parròquia de Sant Miquel ha celebrat, recentment, el 75 aniversari de la fundació de la seva confraria i ho va voler celebrar amb una Eucaristia d'Acció de Gràcies que presidí el bisbe de Mallorca, Monsenyor Xavier Salines. Durant l'acte, es va beneir un pas de recent creació i que durà la confraria aquesta Setmana Santa. Bueno, la confraria de Sant Miquel es va fundar al voltant de 1941 i els principals fundadors van ser José María Cortés Bonnim, el seu cosí Emilio Cortés i en Biel Cortés. Són els grans promotors de la fundació de la confraria de Sant Miquel i que en un primer moment se va erigir entorn de l'Anunciació, és a dir, tot coneu com la sang. La inquietud per la religió i les processons que vivia la societat d'aquella època va fer que un grup de comerciants del carrer de Sant Miquel es posessin enfront de la creació de la confraria. La confraria de Sant Miquel mai havia tingut pas fins en aquell moment en el que se decideix construir el pas del davallament, del Senyor. Ha estat construït per la taller d'art artístic Villalba a Madrid i principalment està ambientat en la narració de l'Evangeli de Sant Joan. Des d'un primer moment se va decidir que tots els elements decoratius que formen part del pas ja fossin definitius, és a dir, que principalment fos un pas que no dugués decoració floral, sinó que degut a l'escena que representa, sigui un pas auster i sobri. El pas ha estat sufragat completament pels cofrades a partir de les quotes que se paguen religiosament anualment, qualque donatiu important, i se decideix construir el pas en el moment que hi ha un petit remanent econòmic
i mirar de construir una escena de la Passió que no està construïda dins Palma. El nou pas representa el davallament de la creu de Jesús mort. Consta de cinc figures principals i narra el moment en què Josep d'Arimatea davalla el cos mort del Senyor amb l'ajuda d'un llençol, segons l'Evangeli de Sant Joan. El pas del davallament està ambientat principalment en la narració de l'Evangeli de Sant Joan, en el que ens diu que una vegada que Jesús mort a la creu, Josep d'Arimatea va baixar el cos mort del Senyor amb l'ajuda d'un llençol. Principalment està composat de cinc imatges principals. Altres elements decoratius importants del pas són els quatre evangelistes en cada cantó amb el seu respectiu tetramorfos i quatre escuts, dos davant, un davant i un de darrere, que són l'escut de la cofradia, i a ambos costats el monograma de Crist, és a dir, el crismó. La confraria consta actualment d'uns 100 confrares i enguany serà la primera vegada que surti a les processons acompanyada d'un pas. La confraria de Sant Miquel surt tots els dies en els que hi ha processons de l'Associació de Cofradies de Palma. Podem dir que és una cofradia eminentment parroquial, és a dir, és una cofradia que col·labora molt conjuntament amb la parròquia durant tot l'any, però principalment durant la Setmana Santa aquesta relació s'intensifica. La vesta de la confraria està composta de la túnica de color negre i el capirot negre i la capa de color verd, i porta dos escuts, un davant del capirot i un altre a la part esquerra de la capa i a l'altura de la cintura un cíngol de color verd. A partir d'avui mateix i durant tota la Setmana Santa podrem gaudir d'aquest espectacular pas que transportarà la confraria de Sant Miquel pels carrers de Palma. I de Palma a Alcúdia, concretament cap a la parròquia de Sant Jaume, on ens han explicat una miqueta més sobre la tradició de les cases santes. A les portes de la Setmana Santa ens hem desplaçat fins a Alcúdia, concretament a la parròquia de Sant Jaume, per conèixer una de les tradicions més arrelades a la nostra illa, les cases santes. Estem fent els preparatius de muntar la casa santa. La casa santa, en un dia la muntam, en un parell d'hores, però el problema és que han de sembrar el brull, que el brull vos explicarà més bé un company dels meus que ho saben més, són més pagesos que jo, però necessitem 25 o 30 dies perquè cresqui i se faci guapo. En torn de la urna, hi ha tot un ritual decoratiu a força de flors, ciris i unes plantes específiques denominades brulls, que es planten amb un mes d'antelació a aquestes festes i que adquireixen un to blanc característic. Primer anem a cercar llenties, vessa i escaiola, i ho posam en remull. Dos o tres dies està en remull i llavors venim aquí i l'escampem en el cementer aquest que tenim en la taula. Bueno, en principi he de dir que aquesta història del brull és molt antiga, no és que vegi dir que no que l'hàgim inventat. Això, segons la història, ve de part de ser monges, que antes antigament ser monges, i ho feien amb blat de les indis. I feien un covell, més o menys com nosaltres, i se sembrava el blat dels indis. I entonces això, el que se produïa, que se sembrava en temps, i se tenia a les fosques, nosaltres ho fèiem antigament, i ho parava dins la fogany, on puesto a les fosques perquè sortigués blanc. I entonces aquest maïs, que ara se va amb verd i mesclat, se continua igual. I surt blanc, en vez de sortir verd, surt un brull blanc, blanc, que és l'efecte que dona, perquè si sortigués verd no em portaria sempre en anar. O sigui que aquesta història no és que s'hagi inventat ara, sinó fa de molts anys endarrere, i se diu brull, i això ve sempre, diguéssim, per Setmana Santa. Thank you.
Temples i esglésies de Mallorca, seguint una secular tradició, instal·laran el dijous i divendres sant l'anomenada Casa Santa o Monument. Aquí a Alcudí, que jo recordi, quan mos hi posàrem en sèrio va ser l'any 2002, 2003, més enrere, inclús. Però, vamos, el grup que som, que l'hem fet de contínua cada any, és de partir de 2003, 2002, més o menys, i l'hem fet cada any. I ara, anteriorment se feia no el que feien nosaltres aquí, sinó una cosa, bueno, una cosa solemníssima, i a més se feia a l'altar major. La Casa Santa és, a banda de res, una escenografia sacra que va tenir el seu màxim esplendor durant l'època moderna, especialment en els segles XVII i XVIII, encara que al segle XIX també els corrents historicistes van afavorir aquest tipus de muntatges i la construcció del moble principal que presideix la Casa Santa. Esquido un poc de sabatut a destruir aquestes en Guillem. Ell comença a preparar un poc la cosa, comença a parlar un poquet el grup en marxa i llavors és tot col·laborant una miqueta. El primer que m'ha dit ell és el tema del Brull. I després ens veiem el dimecres sant i en un vespre pues, muntant totes les històries, començant per el que és la base, la base d'uns escalons, unes fustes, i anant posant el Brull i tot això que ja s'ha anat regant. I el tema del Brull és, com sabeu, que s'ha de fer a les fosques, perquè si no és el verd. I lo important del Brull és que sigui blanc i lo guapo. És tradició visitar les cases santes la nit del Dijous Sant. En moltes esglésies se celebra una hora santa, és a dir, una hora d'adoració davant el Santíssim. Visitar les cases santes és una tradició molt antiga, i el número 7 és molt significatiu en la Bíblia. Representa la perfecció i el seu simbolisme la va continuar la tradició cristiana. Els elements que empleem pues, són, a part de lo que són les flors, les brulles, que és l'element més espectacular, pues, hi ha tot el que són el missal, que significa la paraula de Déu, les ribelles, que significa la puresa, i els canelobres. No? I això llavors és la part de flors que ajuda a tot el poble. Sempre està molt important la decoració i l'estètica de la Casa Santa, tot i que la litúrgia recomana senzillesa. En l'actualitat es posa molta cura en la decoració dels monuments. Una tradició molt arreglada a la nostra Setmana Santa, un ritual que gràcies als fidels creients perdura any rere any. I per acabar el programa, vos convidam a visitar el Museu de Pollença, concretament un conjunt de litografies que representen el Via Crucis. El seu autor és Aligi Sasso. El Museu de Pollença acull des del passat 5 de març una col·lecció de 14 estampes que realitzà l'artista italià Aligi Sasso. Aquestes obres representen el Via Crucis i foren donades per l'artista a l'església de Cala Sant Vicenç. Aligi Sasso va viure a la Cala Sant Vicenç, va viure entre nosaltres. Aligi Sasso era un artista milanès que va venir per casualitat, va venir a la Cala Sant Vicenç i se va enamorar del lloc i va quedar a viure aquí durant molts anys. No sabem exactament quan, però cap al 76, va donar aquesta col·lecció, aquest Via Crucis, que són 14 estampes litogràfiques de gran tamany, són bastant grans, perquè normalment la litografia és més petita, i les va donar a l'església de la Cala Sant Vicenç, a l'església perquè estiguessin a dintre de l'església de la Cala Sant Vicenç. Són unes proves d'artista d'una edició del Via Crucis que se va imprimir a una localitat italiana que se diu Biella per l'impressor Sandro Maria Rosso. I nosaltres tenim una de les
conegudes proves d'artista, les PAs, que en diuen. Les proves d'artista són les impressions que realitza l'artista del seu gravat per a verificar les característiques generals de la imatge que està treballant. Es caracteritzen per fer-se a partir del moment en què el treball de la imatge ha finalitzat. Aquestes edicions, pel general, no superen les 10 proves iguals i es numeren en nombres romans o amb la combinació de nombres llatins i les lletres PA. La singularitat d'aquestes litografies és la que els dona un major atractiu artístic. Amb el temps va fer que la Cala Sant Vicenç, l'església de la Cala Sant Vicenç està en un estat en aquests moments de conservació fotut, per dir-ho de qualque manera, i ara no s'hi pot entrar dintre de l'església perquè està en observació, l'estan mirant els enginyers, els tècnics, a veure què se pot fer amb l'edifici, perquè és un edifici recent, però és d'aquesta època on és possible que hi hagués, no ho sabem, però és possible que el sostre tingui algo de, una mica de luminosi, però en qualsevol cas això està mirant-se. El que sí que és cert és que amb el temps les litografies, per un emmarcat molt de l'època i molt fet amb, pensant poc en la futura conservació, van agafar molta humitat, grans ondulacions, hi havia una mica de presències d'un parell d'espècies d'insectes bibliòfags i tot el paper en conjunt havia groguejat. Ali Llissasso es traslladà a Mallorca l'any 1963. Visqué a la Cala de Sant Vicenç, de la que quedà enamorat i on morí l'any 2000. El mal estat actual de l'església de Cala Sant Vicenç posava en perill les obres, que necessitaven ja una restauració. D'aquí que l'Ajuntament s'oferís a cuidar-les. De qualque manera, quan l'església de la Cala Sant Vicenç se va deixar que no se podia entrar, aquestes litografies se varen recollir, temporalment varen estar a la sacristia de l'església d'Aumoll, d'Esport de Pallensa, i finalment el museu i l'Ajuntament se n'ha fet càrrec i vam entrar en un procés de restauració de totes les estampes litogràfiques i a més un emmarcat molt de lo que actualment i tècnicament se pot fer ja amb emmarcats, de manera que ja puguem preservar la seva conservació per molt de temps, perquè estan fetes amb a la darrera tenen materials que eviten l'humitat, l'entrada de l'humitat, vidre de museu, que vol dir que sense reflexes i amb protecció de rajos UVA, etc. Tenen un dramatisme i una sobrietat que a vegades l'Ali Llissasso no tenia exactament. Vull dir, normalment el senyor Sasso fa feina, el seu material gràfic era més colorista, més viu. En aquest cas, m'imagino, pel tema, ja que estem parlant d'un viacrucis, té un dramatisme i una austeritat de color que jo valoraria molt, molt d'una manera particular dintre l'estil global del senyor Sasso, però en aquest cas, a mi particularment, crec que és una obra molt interessant per la gent que la miri en conjunt de tota l'obra del senyor Ali Llissasso. L'exposició la tenim muntada, estàvem a l'espera, evidentment, de tot el tema de restauració i tot el tema de mercat, però sempre pensant en que la volíem tornar a mostrar al poble de Pallensa i tota la gent, tota la gent que pugui venir de fora a visitar-la, com una mica de presentació en societat de la feina, de la tasca realitzada per amb aquesta col·lecció que ara tindrem en dipòsit en el museu. I vam pensar en el mes de març perquè realment era un mes molt adequat, perquè la Setmana Santa aquest any cau en març i pràcticament l'han tinguda durant quasi tot el març, de dia 5 a dia 28, que dia 28 és festa, que és dilluns de Pasqua, però realment han fet uns horaris especials, fins i tot pels dies significants, que són el dijous, el divendres sant i el dilluns de Pasqua, i són de 11 a 1 i mitja i de 4 i mitja a 7 i mitja de la tarda. Els altres dies se pot visitar totes les tardes, inclòs el diumenge al matí. Fins al proper dilluns de Pasqua podrem visitar aquesta hermosa mostra de litografies al Museu de Pollença.
Sens dubte, ben interessant. I fins aquí el mosaic d'avui. Nosaltres tornem, com sempre, al pròxim. Això sí, sabeu que si teniu qualsevol consulta, teniu les xarxes socials del Bisbat de Mallorca. No us oblideu de somriure mai. Ens veiem.